50 nois i noies de la ciutat que han participat en el programa Suma't han rebut els seus diplomes de mans dels representants municipals i del Servei d'Ocupació de Catalunya. El Suma't pretén incrementar la formació i l'ocupabilitat. Està adreçat a joves de 18 a 24 anys que no han finalitzat l'educació secundària obligatòria. S'han impartit 3 especialitats: auxiliar administratiu comercial, manteniment industrial electromecànic i auxiliar de recepció i telemàrqueting. Bé, fem una valoració molt positiva d'aquesta experiència perquè són joves que han demostrat que sí estudien, que sí treballen i, en conseqüència, que amb una cultura de l'esforç, amb el concurs i lideratge de les empreses al davant, amb les administracions ajudant, és a dir, no posant traves i garantint una bona formació, i sobretot amb el compromís personal de cada persona, doncs ens en sortirem. I aquesta experiència ha estat molt positiva, les empreses ho han valorat molt positivament, acadèmicament també ha estat una bona oportunitat perquè alguns completin els seus estudis de secundària. Bé, doncs que la ciutat de Figueres és una ciutat jove, hem explicat que el 46% de la població té menys de 35 anys i que, en conseqüència, si es formen, si ells hi posen esforç, les coses sortiran bé, perquè hi ha moltes oportunitats i només cal buscar-les treballant, esforçant-se i doncs, aprofitant tots els trens que els passen per davant, que a vegades perdem de vista que hi ha molts més trens que ens passen per davant que no dificultats a vèncer. Dels 51 participants, només un no ha finalitzat el programa. Tots es mostren molt satisfets amb l'experiència i els coneixements adquirits i 12 ja han trobat feina en empreses del territori. Ah, molt bé, una experiència molt maca, hem après molt i ho tornaria a repetir tantes vegades com fos. I també era una gran oportunitat per començar a estudiar de nuevo, otra oportunidad para trabajo. Es una experiencia maravillosa. Ahora estoy haciendo de administrativa en la compañía Seguridad y Control ya hace un mes y estoy encantada. Y quiero dar las gracias al alcalde señor Santivila, a la Generalitat de Cataluña para apoyarnos, a estar siempre a nuestro lado, que ha sido un gran placer y una gran oportunidad para mí y para los 51. El programa Suma't va començar el passat mes de març. Els joves van fer 100 hores de classes amb assignatures de l'ESO i 288 hores més dedicades a la formació professional en el camp escollit. Les especialitats van ser triades d'acord amb els representants d'empresaris de la zona que han participat en aquest projecte.